Bon dia. Després d'una intensa nit electoral, Noemí Llaurador guanya les eleccions municipals de Reus i es converteix en la primera alcaldessa de la ciutat de Reus. Esquerra Republicana assumeix el repte de governar per tots els reusencs i Avui, reusenques a través Reus del és una diàleg i ciutat encara que un compta amb projecte mi, per fer un Reus millor. que encara que estigui jubilada, hi ha algú que vol que envelleixi en un sistema social on jo també hi soc present. Avui començo a creure en la ciutat. Puc estar tranquil·la, perquè tinc professionals al meu costat que m'ajuden en tot moment a fer tot allò que jo no sóc capaç. Ells m'ajuden a fer possible que l'envelliment no sigui un problema i es converteixi en una oportunitat per crear una societat basada en polítiques socials. Avui, ells ho fan possible. Per fer-ho, estic segura que Reus compta amb totes i tots vosaltres i amb moltíssima més gent. De la mateixa manera que jo també em poso al vostre servei.